Aquesta pandèmia del coronavirus ens evidenciarà les nostres pròpies mancances i ens ha de conscienciar de les contradiccions, del que la vida en aquest planeta haguera pogut ser i no és. Cadascú de nosaltres personalment i la humanitat en conjunt té el deure de treballar per un món millor, de capgirar la cultura basada en l'egoisme, en tenir més i més, per una nova basada en la col·laboració, la solidaritat, la vida plàcida. Tots i totes som responsables del camí fet i ho serem del futur que tinga la Terra i la humanitat. Cadascú de nosaltres, des de la situació i condició particular, podem aportar el nostre granet d'arena per a aquesta construcció. Crear un hàbitat de cooperació per a buscar la manera de viure tots i totes amb més dignitat, benestar, felicitat. Construccions que farem si pastem totes les aportacions amb el morter del diàleg i la bonomia. Diàleg i bonomia. Tots i totes tenim la paraula i l'acció. Siguem-ne valents i positius. Jo, des de la poesia, faig una xicoteta aportació llegint una poesia, Recerca d'oasi, que tracta sobre les mancances i forma part d'un conjunt de poemes. Poesia de pandèmia per a un món millor. Cerque l'oasi. Camina un desert de solitud en un mar de llums. Un rost en un enfilall de vents. No ensume la flor cabrejada. No m'atén la cura catàrtica. No mene per miratge somniat. Una fontana cristal·lina que s'adolla habitat, demanar humanitari. Que la llum de l'esperança per un món millor m'il·lumini el camí. Que m'amere l'esma de la voluntat d'abastar, a complaure'm el deure amb mi mateix, amb la humanitat, amb la mare terra. Que la paraula siga eina per a evidenciar a tots i a totes les mancances que ens clivella la vida, que ens arrosseguen al pou dels egoismes, en un jardí sembrat d'espases.